Diumenge 3 d'abril al matí, la plaça Octòvia serà l'escenari d'un gran acte cultural amb iniciatives teatrals, musicals o poètiques, entre d'altres. L'acte està dividit en dues parts, una dedicada a la guerra i una altra dedicada a la pau, i busca que la ciutadania s'impliqui amb la cultura de la pau. A través de diverses disciplines artístiques es reivindicarà la pau i el rebuig a totes les guerres. L'acte consistirà en lectures de poemes, música en directe, la lectura de Pregària a la guerra de Mark Twain, entre d'altres iniciatives. Participen a l'organització de l'acte diverses entitats de la ciutat, des de la Universitat Internacional de la Pau, els Amics de Pedra i Sang, l'Ateneu, l'Orquestra Simfònica Sant Cugat o la Taula d'Arts Plàstiques. Un acte obert a tota la ciutadania que es durà a terme el proper 3 d'abril a les 11 del matí a la plaça Octavià.